En un mateix carrer de Sant Antoni podem trobar penjadors de roba i expositors que estan a diferents altures. Alguns comerciants asseguren que un agent de policia local es va informar que no havien de passar d'un metre 40 centímetres. Repassant l'ordenança han pogut comprovar que aquesta altura només s'ha de complir en els penjadors. Asseguren que aquest canvi es perjudica les vendes i fa malbé la mercaderia. Imagina que tens que anar a mirar un model que està i te tens pràcticament que agenollar, no? Si tu pones un perchero más bajo, la gente no se va a agachar. Otra, la ropa, según qué pieza de ropa pongas, te va a arrastrar en el suelo. És un emprenyo ara. I s'ocupen d'això igual d'ocupar-se d'unes altres coses. I a final de temporada. Per contra, hi ha alguns comerciants que estan d'acord amb disminuir l'altura dels penjadors. Yo estoy de acuerdo y todo lo que sea para mejorar un poco el pueblo, mejor. Alguns d'aquests comerciants critiquen que els exigeixen aquests canvis a final de temporada i més en aquesta, en què asseguren que les vendes han baixat de vers un 30% respecte del 2017. Jo estic al carrer Sant Mateu. Desde el año 84 es el pitjor any. Esto ya lo llevamos viendo en los últimos 5 años. Cada año menos gente por la calle, que eso no implica que haya menos gente en la isla. Esta gente, si en los bisclús, si en las fiestas de los barcos, se gastan ahí todo el dinero y aquí al final no queda nada. Creuen que algunes de les causes d'aquest descens són els elevats preus de l'illa, el Brexit que ha afectat el turisme britànic o la pujada d'altres destinacions competidores.